Jaume I, el Conqueridor, 1844. Josep Bové i Mas. Escultura en marbre de Jaume I, situada en una de les fornícules de la façana neoclàssica de la plaça Sant Jaume de l'Ajuntament de Barcelona. Aquesta escultura va ser creada l'any 1844 per Josep Bové i Mas, 1790-1866. Jaume I, Montpeller, 2 de febrer de 1208, Alzira, 27 de juliol 1276. Va ser el rei d'Aragó, 1213-1276, i comte de Barcelona, 1213-1276. S'atribueix a Jaume I haver estat l'ordenador del règim municipal autònom de la ciutat de Barcelona. Joan Fiveller, conseller en cap de Barcelona, 1844. Josep Bové i Mas. Escultura en marbre de Joan Fiveller, situada en una de les fornícules de la façana neoclàssica, plaça de Sant Jaume, de l'Ajuntament de Barcelona. Aquesta escultura va ser creada l'any 1844 per Josep Bové i Mas, 1790-1866. Joan Fiveller, Barcelona, segle XIV, Barcelona, 1434. Fou conseller, 1406 a 1427, i conseller en cap de 1418 a 1419, de 1427 a 1428, de Barcelona. Essent conseller va encapçalar una comissió que reclama a Ferran I de Trastàmara el pagament de l'impost municipal del Bactigal sobre la carn que consumia la cort del rei. També se li atribueix la descoberta d'una deu d'aigua a la serra de Collserola i haver fet portar aquesta aigua fins a la font de Sant Just. Veure vídeo d'aquest mateix canal, considerada la font més antiga de la ciutat.